Hola, bon dia. Avui volia parlar sobre un tema una mica d'actualitat i una mica d'informàtica o del món tecnològic. Tot i que tampoc crec que digui res que no se sàpiga ja, anem a fer un plano general, no?, del que està passant amb tot això. Què és Pegasus? Pegasus abans era un cavall alat grec de la mitologia que portava Hèrcules. Cap problema amb això. Is a little Cirrus and a touch of Philostratus and a dash of Cumulus. His name is Pegasus. Vale? No sé si té alguna relació amb la cosa actual. Ara és un software, o ara continuen sent les dues. En aquest cas estem parlant d'un software d'una empresa privada d'Israel que es dedica a espiar o extreure informació dels mòbils. No sempre és il·legal, tot i que potser és immoral. Vale? Anem a fer aquest vídeo ràpido. Un software és un programa, això ho donem per sobreentès, no? Aquest software és un malware, que és un programa maliciós. Més concretament és un spyware, que és un programa espia. I consisteix en posar-se en el teu mòbil de 1000 formes que ja explicarem i capta tota la informació que té el mòbil a temps real, retransmetent-la, copiant-la, extraient-la, com li vulgueu dir. Fins i tot, a part de totes les aplicacions que podem utilitzar, com serien WhatsApp, Instagram o coses d'aquestes de comunicació, trucades també, SMS, etc. I pot activar altres aplicacions, com serien la càmera, la gravadora, el GPS, podent fer una localització a temps real, cosa que podria arribar a ser molt perillosa, com ja hem vist, perquè han arribat a matar gent. No se sap com. Però com entra aquest programa en el teu mòbil? Doncs concretament aquest pot entrar de formes molt diferents. Per exemple, pot entrar amb un SMS, amb un link d'una notícia, que no cal a vegades que arribis a obrir. Pot entrar, per exemple, amb un mail. Pot entrar, per exemple, baixant-te programes, com seria un Spotify pirata, d'origen dubtós, això que es diu. Fins i tot pots arribar a explotar vulnerabilitats que encara no han estat reparades, com serien unes trucades o videotrucades de WhatsApp que podien arribar a fer que sense haver de poder-hi fer res et truquessin i ja et posessin el virus al teu mòbil. Això se'n diu programes de clic zero, que tu no pots fer res per defensar-te, a excepció de tenir, doncs, potser moltes barreres, no tenir WhatsApp o tenir WhatsApp restringit o coses d'aquestes. I aquí han espiat, perquè han espiat a moltíssima gent. En aquest cas concret, més o menys aquí al nostre territori, espiat a 65 persones, aproximadament, que se sàpiguen. Que són, per exemple, els 4 expressis, començant pel Pere Aragonès, el Quim Torra, el Mas, i em deixo algun, però bueno, m'és igual, segurament no era tan important. Puigdemont, president legítim lliure, lliure com el teatre lliure, on bufet dels xinos lliure, ningú el fa gent activista, opositors, periodistes, algun advocat, una cosa una mica bastant túrbia, perquè sobretot eren gent contrària a una ideologia política. Recordem, o no ho he dit, llavors no ho estem recordant, que aquest software només es pot comprar. Vull dir, hem de confiar també en la paraula de qui ens ven un software espia, però només es pot comprar per estats com a tal. Llavors, quin estat li interessaria espiar a gent d'aquesta índole? Doncs, a veure, siguem una mica llestos, ¿vale? No direm noms per no caure en injúries. Creo que es un buen momento para recordar que España es una democracia plena. Lo digo para que quede claro. Sí, claro, por supuesto. España es una democracia plena. Però ara, aquesta última setmana, també ha sortit que en teoria han espiat al president Pedro Sánchez o la ministra de Defensa Margarita Robles, que se li han extret 9 megas d'informació, el que equivaldria a ser una foto o un vídeo curtet, o sigui, tampoc ens posem la mà a la cabeza. Però també aquesta informació ha sortit de la pròpia gent que en teoria et podria haver espiat, o sigui, és una mica turbio, més turbiesa a la turbiositat. On es diu que s'han espiat o que es podrien haver espiat 50.000 persones de moltes ideologies diferents, però sobretot gent opositora o gent que no va acorde amb un règim d'un estat. Òbviament s'ha utilitzat moltíssim en termes de règims super heavy, super dictatorials per rebentar a tota l'oposició, coses d'aquestes, perquè quan tractem aquestes coses, la legalitat o la moralitat queda a un calaixet ben arraconat. Estem parlant d'espiar, estem parlant de tècniques una mica
quan utilitzem totes aquestes aplicacions de missatgeria, per exemple, o de fotos o de paraules, tot això estem cedint aquestes dades, aquest contingut que generem. Quan utilitzem xarxes, fins i tot xarxes, les nostres pròpies xarxes, quan utilitzem Movistar, totes aquestes xarxes passen per un lloc. Nosaltres ja no som propietaris d'aquestes dades. O sigui, estem confiant en tercers pel tractament d'aquestes dades. Fins i tot a vegades estem confiant en un govern, que potser ara podria haver espiat altra gent, estem confiant en això, en aquest tractament d'aquestes dades. Fins i tot, a vegades Google, si no el traiem, pot gravar-nos aleatòriament per millorar la publicitat que ens ofereix, pot traquejar, pot visualitzar el nostre historial d'ubicacions per oferir-nos millors trajectes. Totes aquestes coses estan superimplementades quan acceptem les maldites condicions d'utilització de l'aplicació. Però bueno, que us sapigueu que nosaltres podem posar el crit al cel perquè som uns cafres com a societat, però ens ho mengem amb patates. Fins i tot quan utilitzem VPNs per xifrar aquesta informació que nosaltres enviem, estem confiant en l'VPN que utilitzarà bé aquestes dades, no? Vull dir, és una mica de sentit comú. Sense anar més lluny, empreses d'informàtica envien possibles mails trampa als seus treballadors i si piquen, els diuen, hòstia, haureu de fer un curs de ciberseguretat perquè acabeu de caure i podríeu caure amb un mail d'algú que de veritat tingués un virus. O sigui, ens hem d'anar preparant amb això i és normal també que ens ho mengem amb patates si a vegades la nostra societat no està preparada i sincerament, internet és la jungla també. Nois, aquest és un moment històric. Ràdio Bufarull ha entrat a l'autopista de la informació. Internet. I res, només dir-vos que tingueu dos dits de front amb totes aquestes coses, que aneu una mica en compte perquè internet és això, és la selva i que quan us baixeu un Spotify pirata reviseu les fonts. Escrivim alguna cosa, tio? Va, posa números, jo poso lletres. 4... Hòstia, que surt! 4-5! 4-5! És un geni! Toco la caixa, tio, toco la caixa, que ja m'ho toco la caixa. Toco la caixa, que fort, tio. Tio, què és això? Em sembla que aquí van els disquets. Els disquets? Què és un disquet? Un disco petit, record.